Bé, benvinguts tots a això, a casa nostra, a Vèrtic. En definitiva, avui parlar-vos d'una grandíssima marca, Millet, Millet en concret el seu calçat, el calçat Millet i en concret la gamma de muntanya, de trekking, de gamma alta i d'alpinisme. Feu-vos un breu resum sobre botes com l'Alpiniste, superconeguda, la Roca Nice i dues novetats interessants que val la pena. La Grepon, una bota així a primera vista molt interessant, i la Charpoua. Charpoua, una bota que avui ens centrarem i explicarem. És una bota que jo he tingut la sort de fer-la servir ja fa uns quants mesos en un trekking de llarg recorregut a Himàlaia. I precisament per això, perquè per mi és una bota tremendament coneguda i que he tingut la sort de poder fer servir, doncs us volia explicar una miqueta com m'ha anat i què us puc explicar en definitiva. Coses importants, és una bota tremendament útil en tot tipus de terreny, és una bota molt polivalenta en definitiva. M'ha sorprès molt gratament poder estar caminant amb cotes molt poc per sobre dels 1.500 metres, i vosaltres això ho sabeu, que a Nepal a 1.500 metres o per sobre no és que faci precisament fred, i és una bota que ha regulat molt bé la temperatura del meu peu i que m'he posat per sobre dels 5.000 metres en condicions d'un fred força intens i que també m'ha funcionat francament bé. M'ha anat bé amb terrenys complicats, a nivell de rocalles, pedres i blocs de pedra immensos, i m'ha anat molt bé sobre neu i m'ha anat molt bé sobre fang, en condicions de pluja i en condicions de neu. Què té de particular aquesta bota? Això és una bota de 850 grams amb el número 42,5 aproximadament. És una bota que aposta per un gramponable semiautomàtic, però que té un bon amortiguador a la part de darrere i una sola Vibram molt i molt polivalent. Una altra particularitat és que és una bota feta amb nylon balístic o nylon d'alta tenacitat, li podeu dir com vulgueu, i que lògicament incorpora la famosa membrana de Gore-Tex que ens dona la garantia d'impermeabilitat. L'alçada és força interessant i la horma, en el meu cas, que no tinc un peu extremadament ample, però sí bastant central, funciona molt i molt bé. El cordatge de la sabata el podem dividir en dos segments, de manera que podem agafar el pont amb una força més marcada que la part de dalt, i tremendament durable. Per què us dic tremendament durable? Fa uns mesos que la faig servir, l'he fet servir en condicions molt dures, això ja us ho he explicat, i la bota està com nova. La veritat és que donarà molt que parlar. Potser és una bota o no és la bota més atractiva del món, però sí que us haig de dir que és una gran benvinguda, d'acord? I bé, poca cosa més. Recomanar-vos que hi poseu el peu a dintre i que us sorprendrà la seva polivalència, d'acord? Ens veiem pròximament. Fins una altra. Adeu.